Moltes gràcies per venir al poble de Passanant. Estem tots molt contents de que us han recordat de nosaltres aquest any. Tots, més o menys tots, oi? Ens hem portat bé aquest any, o no? Sí? Vale. I els que no ens ho han portat, l'any que ve procurarem ser més bons i fer cas a la que ens diuen els papes, les mares i els padrins, oi? Sí? Vale. Doncs res més, moltes gràcies per venir i us cedim la paraula. Bona nit. Benvinguts passanantins i passanantines, nens i nenes de Passanant, senyor alcalde i altres autoritats. Enguany hem tornat a rebre cartes dels nens i nenes de Passanant, cosa que ha estat una gran satisfacció tant pels meus companys, els Reis Mags, Gaspar i Baltasar, com per mi mateix, que sóc en Marció. Això ens ha permès tornar a Passanant, un cop més, aquest poble tan bonic i endreçat. Ja sabeu que els Reis Mags, venint del llunyà Orient, on un dia ja fa més de 20 segles, un estel meravellós ens va anunciar el naixement de l'infant Jesús i ens va guiar cap a Betlem, on el vàrem adorar, oferint-li or, incens i mirra. Llavors, abans de tornar cap als nostres països, repartim per totes les llars presents i alegria. Ens ha agradat molt que venia Passanant i que amb aquesta nit tan fosca, tan freda, i ja us hàgiu esperat fins tan tard. Però el que ens ha agradat més és veure la il·lusió reflectida a tots els ulls dels infants i la joia continguda en el cor dels més grans que saben la importància de conservar les tradicions. Bé, hem llegit totes les vostres cartes amb molta atenció i podem dir que, en general, us heu portat bastant bé. Tot i que sempre es pot millorar. Per això us podrem portar la major part de les coses que heu demanat.
No obstant, us vull encoratjar a que feu cas de tot el que us diuen els vostres pares, les vostres mares, els vostres avis, els vostres professors i les vostres senyoretes. I també us vull encoratjar a que sapigueu compartir en jocs amb els vostres germans i amb els vostres amics. I ara repartirem els regals. Molt bé. Perfecte!